Pare, on van a parar les fulles seques quan cauen dels arbres? Ara t'explicaré un secret que tan sols tu i jo sabrem. De nit, quan tota la gent dorm, venen uns fullets molt eixerits que recullen les fulles del terra i les fiquen en sacs per endur-se-les. Pare, la primavera ja ha arribat.